Medi Ambient deixa en una multa de 10.000 euros la sanció a la central tèrmica de Castresorer a Palma per cometre dues infraccions en matèria d'autoritzacions ambientals. Les irregularitats es detectaren en l'informe anual del 2015 en què mancaven resultats d'autocontrols semestrals obligatoris, dades sobre la planta d'osmosi o la informació dels dies invalidats pel mal funcionament de les instal·lacions. Se'ls podria haver imposat una càrrega de fins a 200.000 euros i tancat durant 2 anys les instal·lacions, però l'entitat Gas i Electricitat Generación ha reconegut i corregit el desviament que tenien i la sanció ha acabat finalment amb una infracció lleu.